En perfecta sincronia i distribució marcial practiquen el ritme i l'exercici físic. És part de l'educació musical que reben els vora 400 participants del 10è Congrés Nacional de Música Coneuterpe, que enguany se celebra a València. Aquest és un congrés que congrega a professionals de l'educació musical des de les escoles de música, infantil, primària, secundària i arribant als conservatoris. Tocar per primera volta un altre instrument, combinar música tradicional amb el moviment corporal o aprendre a tocar l'ukelele és part de la part pràctica. Unes convivències en les quals els participants poden compartir tècniques i vivències en l'educació musical. Compartir información, compartir experiencias, intercambiar opiniones que hacen que nosotros mismos nos nutramos entre sí y repercuta sobre todo en el alumnado. Per arredonir el programa, interpretar conjuntament l'últim treball del compositor i artista sonor valencià Llorenç Barber. És la música que no és solament música, sinó que és música sinestèsica, música que mira, música que rosa. Aparentemente no tiene nada que decir al público, salvo que el público sea lo suficientemente curioso. Música intuïda, nascuda de la quotidianitat, que posa punt i seguit a un congrés que havia de celebrar-se per fi a València.